està relacionat amb alguns fets que s'han produït a les darreres hores eh, i d'una manera molt especial la notícia que hem conegut avui aquest matí que fa referència a la voluntat del govern d'Espanya, la voluntat del ministre d'Interior de procedir al trasllat dels eh, polítics independentistes que estan a, a presons i traslladar-los cap, a, cap a instal·lacions aquí a, a Catalunya. El primer que vull assenyalar és que aquesta notícia, si és certa, com sembla que s'ha confirmat, és una mostra de debilitat, no del govern d'Espanya, sinó una mostra de debilitat de l'Estat davant dels polítics independentistes. I sorprèn que aquesta notícia aparegui avui, sorprèn que aquesta notícia aparegui pocs dies abans de portar-se a terme la reunió entre Pedro Sánchez i el president de la Generalitat quan el propi president de la Generalitat està assenyalant que ell no va veure en el president del govern d'Espanya per parlar ni d'inversions, ni de millores per Catalunya, sinó que ell va a parlar única i exclusivament del referèndum, de que li vol proposar al president del govern d'Espanya un referèndum pactat per trencar Catalunya de la resta d'Espanya. I la resposta davant aquesta proposta inassumible, inadmissible per part de la Generalitat, la resposta del govern d'Espanya és començar a donar mostres de debilitat, començar a donar mostres cessió davant del govern del senyor, del senyor Torra. A partir d'aquí, jo els hi, hi tinc a dir amb tota la sinceritat del món. A nosaltres ens sorprèn les presses del president del govern espanyol, del senyor Sánchez, per intentar desmuntar la unitat de partits constitucionalistes que han permès arribar a garantir a l'estat de dret a Catalunya en uns moments molt complicats que hem viscut com van ser a finals de l'any 2017. I aquesta unitat que donava força no al govern d'Espanya, sinó a l'estat com, com, com a projecte de país, com a projecte d'Espanya, Sorprèn com els dic que en aquests moments el president eh, Pedro Sánchez quan porta encara nou mes a la Moncloa sembla que l'única pressa que tingui, sembla que l'única obsessió que li preocupi és el de desmuntar aquesta unitat que com dic ha funcionat i creiem que d'una manera prou, prou efectiva. A partir d'aquí nosaltres voldríem recordar al president del govern que si eh, hem aconseguit parar en l'any 2018 el cop a l'Estat que pensava dur a terme el senyor Puigdemont va ser precisament per aquesta unitat. Va ser precisament perquè els partits constitucionalistes van avançar i van anar de la mà en totes i cada una de les propostes que s'adoptaven en relació al que s'ha de a Catalunya. I això, en aquests moments, està volant per als aires i creiem que a qui beneficia, o sobretot a qui més beneficia aquesta situació, són els polítics independentistes. Uns polítics independentistes que Pedro Sánchez tindria que recordar, perquè és molt important, que fins al dia d'avui encara no han fet cap gest, fins al dia d'avui encara no han pres cap actitud que vingui a significar o que demostri que eh, volen esmenar el seu comportament o la seva forma de fer que hem conegut fins a aquests moments. I davant una actitud d'absoluta passivitat per part dels independentistes a l'hora de corregir comportaments que han provocat la ruptura de la societat eh, catalana davant aquest escenari, no pot haver com a resposta per part del govern d'Espanya al començar a cedir i a donar mostres de debilitat, repeteixo, no per part de l'Estat, no, eh, no per part del govern d'Espanya, sinó en aquest cas és una mostra d'habilitat per part de l'Estat. Per això, doncs, a nosaltres ens preocupa, eh, i ho dic, i ho dic eh, amb, molta, amb molta inquietud, eh, a nosaltres ens preocupa que el president de la Generalitat, el senyor Torra, li hagi agafat el número al president del govern espanyol i que ell vegi que a cada numeret a cada agressió, a cada insult per part del president de la Generalitat a Espanya o amb aquells que ens sentim espanyols, com hem pogut veure als Estats Units ara fa poques hores, o vam veure la inauguració dels Jocs dels Mediterrani, davant d'aquestes situacions, la resposta del govern d'Espanya sigui cedir davant de les pretensions dels partits independentistes. I aquest és un aspecte que nosaltres, des del Partit Popular, estem veient amb molta preocupació.